Hola, ioguis. Hola a tots. Comencem la setmana, intentarem avui fer exercicis de connexió a la Terra, des de connectar els primers xacres, punts energètics, des del primer, des de baix de tot, fins al tercer, des de l'estómac, Manipura. Llavors treballarem els tres xacres primers arrelant molt bé a la Terra i sentint aquestes cames amb força i portant aquella respiració, aquella consciència a arrelar a terra. Som-hi? Som-hi. Anem a portar els peus en línia paral·lels una a l'altra. Si sentim una mica soroll que estan fent obres aquí davant i no puc evitar el soroll aquest, de tot el dia. Anem a arrelar els peus a la terra i anem a sentir el core, la part de tota la cintura, recorda-te'n, i del plexe solar ben fort i ben agafat. Des d'aquí flexionem una mica els genolls, portem les mans a l'estómac, al plexe solar, i des d'aquí respira. Sentim molt bé la connexió a la terra, respirant, relaxa les espatlles. Sent el dit gordo i el dit petit tot estès, ben estès, i que els genolls no se t'obren cap enfora. Respiro aquí. Sentint aquesta connexió ja amb la terra, esquena recta, respira. Sentint energia al teu estómac. Respira. Inspiro profundament i exhalo pel nas. Per la boca. Inspiro pel nas. Arrela. Segueix mantenint aquí. Respiro. Sentint aquestes cames com treballen, com es connecten amb la terra mare que ens recull i que ens atrapa sempre. Respira. I l'última vegada, inspiro pel nas, per la boca. Inspiro pel nas. Obro les cames, les puntes cap enfora, genolls que s'obren, i des d'aquí tornem a sentir l'energia a les cames, al centre, al teu centre. Respirem aquí. Sentint la força, aquestes cuixes. Tornant a sentir les mans al plexe solar. Des d'aquí inspira profundament i porta les mans amunt, obre la boca. Inspiro i tanco. Colzes i mans davant. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, obro. Observa espatlles. Exhalo, tanco. Inspiro, obro i mira amunt. Exhalo, tanco. Inspiro, obro i exhalo, tanco. Ajusto les mans al centre. Àngel mudra. Inspiro. Estiro cames i exhalo, tanco. Ensenyem davant a la teva colxoneta, al teu mat. Des d'aquí sentim una altra vegada els peus superrelats a la terra, Tadasana, espatlles lluny de les orelles, allarga aquí, respira i sent la connexió dels teus peus a la terra. Respira. Respira i connecta amb la teva essència, amb el teu jo. Respira profundament, seguim treballant aquestes cames. Inspiro, ens anem Ukkasana, descens de la cadira. Inspiro, expiro. Exhalo, mans allarga les mans. Inspiro, manica dintre. Exhalo, afluixo. Inspiro, mà seca a la cadira. Respiro. Mans darrere. Trec l'aire. Inspiro, aixeco la cama dreta.
exhalo darrere, inspiro, aixeco la cama esquerra. Exhalo darrere, inspiro, dreta. Exhalo, peus junts, inspiro, i doblegats tota l'estona. Exhalo, baixo. Inspiro, dreta. Exhalo, baixo. Inspiro, esquerra. Exhalo, baixo. Inspiro, dreta, última. Exhalo, baixo. Inspiro, esquerra. Exhalo, que sana. Inspiro, estiro cama, Santa Mudra. Respira aquí, afluixa. Observant aquesta energia, aquestes cames, aquesta força. Respiro, afluixo. Des d'aquí portem les cames obertes a l'alçada del teu maluc. Des d'aquí inspira gran, pujo les mans i a l'exhalar agafo la mà esquerra, inspiro i me'n vaig al costat, allargo lateral esquerra, inspiro, miro al cel, agafo la mà dreta, allargo i allargo lateral dret. Inspiro, torno al centre, afluixo i ens anem de genolls a la terra. I des d'aquí, mans a sota les espatlles, gat, inspiro, vaca, obro, exhalo a dintre, inspiro, obro i creixo, exhalo una mica a dintre i afluixo. Des d'aquí anem a portar la mà esquerra al canell a la terra i el braç dret en flexió, neutre, els dits miren amunt, flexionant i donant-li flexió en aquesta espatlla, en aquesta aixella. És dilluns, anem despertant el cos, respira, estira. Deixo aquesta mà, la porto al repòs, la mà dreta, al canell, al terra, dits amunt i braç que s'allarga, que s'estira. Respira. Inspiro, deixo anar. I des dels genolls a la terra, inspiro amunt, creixo i exhalo, baixo, braços. A la propera, inspiro amunt, aguanta l'estómac a dintre, la mà esquerra es queda dalt i la mà dreta, poquet a poquet, se'n va al taló de darrere, al taló dret i des d'aquí, o et quedes aquí mirant amunt i allargant la part de davant o vas cap endarrere i respira molta força al teu abdomen, afluixo i afluixo mans, inspiro, pujo amunt, exhalo, baixo al centre, inspiro, pujo i la mà dreta es queda dalt com si s'enganxessin al cel i porto la mà esquerra i vaig, si puc, forçant i si no, et quedes aquí, respira, exhalo i te'n vas a Balasana, front al terra, respira aquí, afluixa lumbars, el teu estómac a dintre dels genolls, deixa espai, respira aquí, afluixant, inspirant profundament, porta les mans davant i allarga esquena, camina amb les mans, respira aquí. Respiracions molt altes a les clavícules. Inspirant profundament, anem a pedro boca abajo, allargo les cames, comença a caminar una mica dintre i respirant, portant el cap molt a dintre, respira aquí. A l'exhalar ens anem a la planxa, una mica dintre, respira i creix des del coll, exhalo i torno darrere. Inspirant profundament, la cama dreta la portem davant a les mans i aquí portem
La mà esquerra al costat del peu, abaixa el cul, que no estigui a dalt, que estigui al centre, i portem l'estómac al costat dret i respiro aquí i creixo. Des d'aquí, darrere, trec l'aire, inspiro, segueix amb la mirada a la mà, a l'exhalar va darrere, inspiro, allargo, exhalo darrere, inspiro, allargo, i exhalo darrere, mans al terra, perro boca abajo, torno darrere, respira, els palmells molt ben enganxats, a l'índex i el dit petit, ojo. Inspirant profundament, la cama esquerra la portem a les mans i des d'aquí el cul avall, mà dreta a la terra, estómac a l'altre cantó. Inspiro, pujo amunt i a l'exhalar segueixo una mirada a la mà, exhalo darrere, inspiro davant, exhalo darrere, inspiro davant, exhalo darrere, última, inspiro davant i vaig les mans a la terra, perro boca abajo, genolls a la terra, afluixo aquí, descansa. Inspirant profundament, te quedes aquí, a la postura de l'heroi de diamant. Respira i tornes a recontrolar aquest alè, relaxa les espatlles. Afluixant. Avui he fet el que no hem de fer mai. Menjar abans de fer ioga és contraproduent, va fatal. I ho sé des de fa molts anys. Però avui, per qüestions de temps, he tingut que menjar abans de fer classe i encara no fa 1 hora i mitja, justeta farà 2 hores. I és realment super pesat fer ioga amb la panxa plena i no he fet la digestió. S'aconsellen mínim 2 hores. Mentre xerro, portem els peus a dintre. S'aconsellen ben bé 2 hores que hagis espaiat bé i que hagis fet una bona digestió per començar a treballar. Si no passa això, que t'ofegues i et costa respirar i et sents molt pesat o molt pesada. És el meu cas avui, que no fa 2 hores que he menjat. I des d'aquí, respirant i tornant a connectar amb el teu jo, amb aquesta essència, aquesta respiració que ens connecta a la terra, respiro profundament, sentint les gemmes dels dits que es toquen al teu centre, afluixant aquests peus, respira. Des de com estirar els peus cap a dintre, tornes a baixar a baix i ara sí, estira peus. Els empeines queden a la terra. Des d'aquí inspiro, pujo i creixo amunt. A les espatlles llargues, malic a dintre, respira aquí. Exhalo, colzes al terra, a l'esfinx baixo el cap. Inspiro, mans a la terra i pujo amunt, allarga aquestes esquenes, aquestes espatlles de les teves orelles. Exhalo, colzes a la terra i el cap baixa. Inspiro un cop més, allargo aquí. Exhalo, colzes a terra i ajunto el cap. Respiro. Girem els peus i ens anem un altre cop. Els dits cap a dintre, treballant l'estómac. Respira, mantén aquí fort aquest estómac. A les espatlles no hi ha massa pressió. Respira. Genolls a terra. Aspiro empeines i torno a pujar, respiro. Colzes a terra i els peus estan, els empeines estirats i aquest cop aixeco el cul i el cap cap a dintre, em quedo sobre els empeines. Baixo. Inspiro. Recorda, colze sota l'espatlla, les mans obertes, no tancades, sinó obertes, els peus girats des d'aquí. Força amb els colzes
I estómac a dintre i pujo el cul cap amunt. I exhalo, baixo. Giro peus i ens anem a l'estómac. Respira aquí. 1, 2, 3, 4, 5. Baixo. Empenyes al revés. 1, 2, 3, 4 i 5 genolls. I te'n vas darrere Balasana, descanso aquí, afluixa. Afluixa aquests braços, aquestes espatlles. I inspirant, t'incorpores a sobre l'entrecot dels teus peus. Estira les cames per davant. I ens anem a la torsió. Magendrasana, si pots portar el peu esquerre cap a dintre, el dret per sobre de l'esquerra. I si pots, doblegues el genoll cap a dintre, si no el deixes estirat. Des d'aquí, les mans obertes, colzes oberts, estira la columna i a l'exhalar al costat dret i aguanto genoll i giro tota la meva esquena al costat contrari, respira. Afluixo. Relaxa la cara sempre. Sense deixar anar. Miro cap a l'altra banda, deixo anar i estira cap a l'altre costat. Inspiro, afluixo les cames. I és la cama esquerra ara que passa per sobre de la dreta i si puc, la cama dreta cap a dintre, els dos isquios a la terra, aixeco amunt, esquena, espatlles lluny. Des d'aquí l'estómac ja el porto a l'altre cantó, ideal asana pel teu restrenyiment, si tens serra restreta, i giro i aquí relaxo, l'esquena no penja cap endarrere, no estic aquí, aguanta esquena recta. Inspiro profundament, giro el cap i ara, sense desfer, me'n vaig a l'altre cantó, obro. Exhalo, afluixo, estiro cames. Afluixo aquí, respira amb els peus en flex. Anem a portar la cama cap a dintre, la cama esquerra cap a dintre. I anem a sentir la cama dreta ben estirada aquí, respirant. Aquest genoll ben obert, peu en flex, inspiro, allarga amunt i allarga baixant les mans al peu. Si no arribes aquí, les aquí, respiro. I afluixo espatlles. Ves deixant que caigui el cap cap avall. Allarga la columna. Inspiro, deixo anar. Afluixo. I és la cama esquerra que s'obre, s'estira i s'encongeix la dreta. Inspiro, allarga cap endavant, peu en flex, allarga la columna i ens anem aquí. Respira i afluixa aquestes espatlles. I deixo anar. Estiro cames. I des d'aquí, respirant, ens anem baixant poquet a poquet a la terra. Tornem a pujar, inspira. Exhalo, aguanto, esfínter, una banda, una banda, cada banda. Inspiro, pujo, exhalo, baixo. Inspiro, pujo, exhalo, baixo. Inspiro, exhalo. Inspiro, deixo anar, a l'exhalar aguanta tot a dintre. Inspiro, deixo. Aguantem quan l'aire el traiem. Trec l'aire i aguanto. Inspiro.
Exhalo i aguanto un 8. Inspiro. Exhalo i aguanto un 8. Inspiro. I me'n vaig cap a la terra poquet a poquet. Respirem. Estiro cames, desfaig. Sobre la terra, respira. Afluixa el cap. Inspirant profundament les mans en paral·lel que miren al cel. Les cames els peus, sobre la terra. Ajusta les teves lumbars, que no quedi forat. Ajusta. I des d'aquí, inspirant profundament, observa la connexió a la terra. Inspiro, obro els braços en creu. I a l'exhalar, la mà dreta passa per sota de l'esquerra, s'enllacen les mans. I des d'aquí, amb les mans estirades i colzes a sobre de les espatlles, de los hombros, i inspiro amunt. I exhalo, baixo. Vaig a portar la cama dreta, la cama esquerra per sobre de la dreta. I des d'aquí aixeco cames i inspiro sobre. Exhalo, tanco. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, obro. I exhalo, tanco. Baixa les cames. Desfem les cames i inspiro, els braços pugen. I exhalo, desfaig. I es queden en creu. Ajusta tota l'esquena, barbet avall. Respira aquí. Inspirant profundament les mans que es miren en paral·lel. I és el braç esquerre que passa per sota del dret. S'enllacen les mans i des d'aquí inspiro, colzes que pugen. Exhalo, colzes que baixen. I ens anem a portar la cama dreta per sobre de l'esquerra. Si la pots enganxar per darrere, millor. I inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Última. Inspiro, obro. Exhalo, tanco. Inspiro, deixo anar les cames. Ajusto l'esquena. Inspiro, obro. I a l'exhalar, braços que es deixen anar, s'afluixen a la terra. I respira aquí. Afluixa. Respira i observa. Ens anem amb un bloc, amb un coixí o amb un llibre i el portem amb l'ull allargat, amb un no. Bueno, si podis portar també, però millor que sigui així, rectangular. El portes a sota del cul, al sacre, les plantes dels peus enganxades a la terra i només obrint la part alta, que s'ha encongit una mica. Anem a estirar-la sense cap esforç. Estira la barbeta avall i tanca els ulls i respira aquí. Observant que el bloc no se'n vagi i respiro aquí, descansa, estirant aquestes cervicals, estirant aquest estómac que s'allarga, tots els xacres s'obren, els xacres punts d'energia des de baix fins a dalt del cap. Respira. Respiro. Afluixo la pelvis sobre del bloc.
Observo la meva respiració lenta, fluida, respira. Tot un plaer deixar-te anar a la terra i eixampla tota la part de davant fins a les clavícules. Portant el peu esquerre a la terra, baixo les mans cap al costat de la pelvis, els palmers al terra, i inspiro i estiro la cama en punta primer, la cama dreta, respira aquí. Ara porta els dits cap al front i estira el taló cap al cel. I a l'exhala baixo poquet a poquet, no toco el terra, i inspiro, pujo, exhalo en punta, inspiro en flex, exhalo en punta, inspiro en flex. Queda aquí, petits cercles amb la cama, cap a fora, sense que el genoll esquerre s'obri. Treballant la part baixa de l'abdomen, malica dintre, i deixo la cama a la terra. Barbet avall, enganxada al pit, inspiro i la cama dreta, esquerra, que s'estira cap al cel. A l'exhalar s'apropa a la terra, inspiro en flex, exhalo en punta, inspiro en flex, exhalo en punta, inspiro en flex i exhalo en punta, i es queda en flex cap al cel i fem petits cercles cap enfora, fent a l'aire, inspiro quan pujo, exhalo quan baixo i afluixo les dues cames. Trec el bloc, observo el plaer de deixar les lumbars a la terra i des d'aquí inspiro i abraço les cames, els genolls, el pit i respiro aquí, deixant anar que l'estómac s'enfonsi cap a dintre, afluixant i respirant a l'estómac, eixampla aquest estómac perquè entri sang nova a tota la zona de l'estómac. Inspirant profundament, agafo el peu esquerre per fora, el genoll se'n surt cap enfora, l'altre peu, i a l'inspirar estiro els peus cap al cel. I des d'aquí inspiro i aixeco el cap i exhalo, baixo, em quedo a happy baby i baixo. I ens anem poquet a poquet assentant-nos sobre la terra, a sobre d'un bloc. Anem a sobre d'un bloc, ens assentem. Sentim aquesta esquena, aquesta connexió un altre cop a la terra. Porto la mà esquerra a l'estómac i la mà dreta al cor. Respiro aquí, respira i afluixa. Connectant amb la mare terra i connectant des de dins del teu cor. Respiro. Observo esquena recta. Respira. Connectant des del més profund teu
que som. Orgulloses d'estar i de qui som.